El verde. Em dic Núria Güell, treballo tant en el món de les pràctiques artístiques, el que no treballo amb la representació, sinó que treballo amb la realitat. I l'objectiu d'això és com crear interrupcions en el sentit comú per fer estar qüestionant altres coses. Crec que hem d'aprofitar aquesta situació de crisi per reinventar-nos a tots i buscar altres models de producció i de generar coneixements. I jo confio en generar, en establir reds i sobretot en l'autogestió, no? A través de diferents grups d'interès, no? Està molt bé tot això de generar reds i crear un moviment alternatiu i que no depengui, no? De diferents poders centralitzats, els que sigui, no? Però que alhora també és acceptar un abús del poder, no? Perquè és, està bé, doncs, vosaltres ho gestioneu així, doncs nosaltres ens ho gestionarem de la nostra manera, no? Però alhora estàs permetent que l'altre funcioni malament, no? Quan és moltes vegades és l'Estat, no? Realment penso que s'ha de fer un activisme directe contra l'Estat perquè gestionin d'una manera més democràtica tots els recursos i no sols responguent en els seus interessos i sobretot en el món de la cultura.